Tavernes de la Valldigna és ja un dels municipis afectats oficialment per la Dana. Cotxes afectats per la Dana arriben als tallers de la comarca. La Safor s'ha convertit en un centre d'allotjament de moltes persones que estan ajudant a les zones afectades per la Dana a la província de València. De los cálculos que estamos manejando junto con el ayuntamiento serán unas 600 personas entre agentes, bomberos y demás los que están alojados ahora mismo en Gandía. Més de 600 efectius d'escossos i forces de seguretat de l'Estat i també efectius de neteja aprofiten la proximitat de Gandia i l'oferta de places hoteleres per allotjar-se a la ciutat. De fet, alguns hotels que tancaven en finalitzar la temporada turística han decidit allargar la seva activitat. Tenim ací en l'hotel RH Byron Park 300 efectius de la Guàrdia Civil, estan ocupant l'hotel per complet i, bueno, i anava a tancar el diumenge justament aquest hotel per temporada i al final es queda obert pues, fins al temps que necessiten. A més de Gandia, la resta de la comarca també s'ha oferit per allotjar els efectius. Alguns exemples són l'alberg de Xeresa o l'hotel Oliva Nova. En Gandía, en la Safor, a mí me consta que todas las personas con las que se ha contactado, pues eso, en 24 horas han estado abriendo establecimientos que estaban cerrados, han cambiado la decisión, han alargado los cierres, por el mero hecho de poder ayudar y poder acoger a estas personas que vienen a ayudar y que lo necesitan. Tavernes de la Valldigna ja és oficialment un municipi afectat per la Dana. Així ho va decidir anit el Centre de Cooperació Operatiu Integrat, el CECOPI, qui va afegir el municipi de Tavernes al llistat de totes les localitats afectades per la riuada, que ja són més de 60. A Tavernes de la Valldigna, recordem, es va inundar la zona de la partida, fins i tot va quedar tallada la carretera que va a la platja. Encara no es té molta informació dels beneficis que supondrà per al municipi, però esperen que servisca per a rebre més ajudes. De moment, els tècnics municipals treballen per a poder declarar la zona catastròfica mentre la partida es recupera. Quan parlem de solidaritat, un pensa en donacions d'aliments a la zona afectada per la Dana, però res més lluny de la realitat. Conscients que aquestes inundacions han afectat a vehicles oficials, entre ells de Creu Roja, el concessionari Moi Motors de Gandia ha impulsat una iniciativa que s'ha traduït en la donació de 5 vehicles per a que siguin utilitzats per aquesta entitat humanitària. Aquestes 5 unitats han estat un primer avanç, atès que Moi Motors remetrà altres 20 vehicles més d'Omoda i Aeco, marca en la qual treballa el concessionari, per a que servisguen per a restituir alguns dels cotxes que s'han pogut averiar o tenir desperfectes com a efecte de la Dana. A més, tal com ha explicat Maria Moragues, responsable de comunicació de Moi Motors, els tallers des de concessionari ja estan atenent cotxes que provenen de la zona afectada per a que siguin reparats. I entregarem 5 vehicles, 2 d'ells de Moi Motor i 3 altres amb la col·laboració de concessionaris que no han estat afectats, que són proper d'ací, i des de Moi Motor demanarem l'ajuda i en seguida el mateix. Dijous divendres arribaren, dissabte ho entregarem a la Creu Roja, volíem haver-ho fet abans, però degut a les carreteres i tal no van poder accedir. I ara aquesta setmana, la sort, ja ho podem dir, la marca Aeco Moda, Espanya, s'ha involucrat en la causa i ens envia el dijous 20 Aecos més, amb totes les mesures de seguretat, amb rodes molt més amples, amb tracció molt més forta, per a que aquests vehicles es quedi la Creu Roja, Protecció Civil, qui ho necessite, ho coordinarem a través de la Creu Roja. No és l'única mostra de solidaritat lligada al sector de l'automòbil que s'ha produït a la Safor. Xavier Jordà, de Talleres Beniarjó, ha estat un dels mecànics de la comarca que s'ha desplaçat a títol particular per a donar servei i arreglar vehicles de persones damnificades. A taller pot anar tot i reparar-se a base d'invertir prou en el cotxe, però clar, com són coses de seguros, històries, nosaltres el que fem era una tria. Primer miràvem el cotxe, quin nivell d'àuvia tenia. Si era un cotxe del 2018 i 2019, àuvia a l'altura del volant, sabíem que no anàvem a poder comunicar. El tema primer, per arrencar, la clau té que comunicar, és a dir, té que haver una informació entre mòduls i donar el permís d'arrencar. Si això no està, té igual que el motor tingui àuvia que no tingui àuvia. No podem avançar. Llavors anàvem fent tries a aquest respecte.
No tornem a classe perquè continuarem ajudant al poble. És el lema amb el qual el sindicat d'estudiants de la Comunitat Valenciana ha convocat una vaga del 4 al 12 de novembre. Una manera de solidaritzar-se amb les persones afectades per la Dana a la província de València i amb la qual reivindiquen que la joventut vol continuar ajudant. Estamos otro día aquí en Alcudia, chicos, y estos son los que están aquí. Los bomberos desde Cantabria han venido aquí. Desde Cantabria han venido a echarnos una mano. Así que nada, escudo en mano y al barro, chicos. Són una gran quantitat de joves els que han acudit a les zones afectades per ajudar estos dies amb el que calga. Davant el voluntariat, la Conselleria de Sanitat ha alertat dels problemes de salut que poden aparèixer per contacte amb l'aigua estancada o el fang. Algunes d'elles, com rentar-se les mans abans de menjar, assegurar-se que es beu aigua potable, ventilar bé la zona on es va netejar i desinfectar-la amb productes adequats, i pel que fa a la protecció de les persones, és important també portar calçat i roba llarga que protegisca la pell, guants i mascaretes per tal d'evitar el contacte directe amb l'aigua o el fang i, sobretot, mantindre's informat a través de canals oficials. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. Com era d'esperar, l'esport continuarà aturat, continuarà parat almenys una setmana més, o almenys l'esport majoritari com és el futbol i el bàsquet. I és que ahir tant la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana com el seu homòleg futbolístic van decidir prendre la decisió de suspendre, o més bé ajornar, la jornada del proper cap de setmana, la del 8, 9 i 10 de novembre, com a senyal de dol i per tot el que està ocorrent per aquesta dana que tan mal està fent. És més, la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana, en el seu comunicat, assegura que des de l'ent autonòmic es volcaran a treballar amb els mitjans, amb els col·laboradors, amb les institucions i totes aquelles persones, empreses, que vulguen col·laborar en la posada en marxa de l'activitat esportiva en els municipis afectats, pensant sobretot en buscar la somiada normalitat el més pronte possible. A més, per la seva banda, també la Federació de Futbol Autonòmica també ha decidit que, més enllà de suspendre els partits d'este cap de setmana en totes les seues categories, també ha decidit suspendre els events que organitza l'ent autonòmic en el que resta de 2024. Sobretot, a banda d'algun mes, són el Dia de l'Entrenador i els Premis Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Tot com a senyal de dol per tot el que està ocorrent en la terra valenciana, on la Dana ha deixat infinitat de morts i multitud de desapareguts. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.